Hem sabut que les famílies valencianes es decanten per adoptar xiquets nascuts així al nostre país. Enguany, 6 de cada 10 famílies han sol·licitat una adopció nacional, però en la pràctica els xiquets continuen venint de Rússia, la Xina o Etiòpia. A Espanya, la xifra de menús que necessiten uns pares és molt reduïda. Nosaltres posem el nostre objectiu avui sobre l'adopció. Papi, on està la iaia? No està. Lo que sí que te dona adopció és que segur vas a ser mare. Fa 4 mesos que Pepa i el seu home van anar a Etiòpia per Maria. Tindre-la ja així compensa l'espera d'un procés d'adopció que s'ha allargat 4 anys. Has de tindre molta paciència, no crear expectatives, ser molt flexible al que te vinga. Només fa 2 mesos que Isabel i Adolfo van viatjar des de Real de Gandia a la Xina a per la seva filla Lídia. Y ella se ha adaptado desde el segundo día de estar ya allí en nosaltres, ya només volia que estar en nosaltres. Ells han culminat un procés que este grup de futurs pares adoptius estan encetant. Potser per això encara no volen donar la cara davant una càmera. En cursos com este els preparen per al que s'han d'enfrontar. Que vegin que no se trata de juzgar-los com a persones, ni bones ni roïns, sinó que se trata de veure si reuneixen uns mínims requisits econòmics, també psicològics i socials i de vivenda. Ja fa 2 anys que la Xina ha deixat de ser el primer país emissor de xiquets en adopció. Si l'any passat Rússia va encapçalar la llista, en el que va d'any és Vietnam el lloc d'on més menuts han vingut. Els últims 3 anys a la comunitat s'han superat els 200 xiquets adoptats a un altre país i enguany, a pesar de la crisi en el primer semestre, ja estan per damunt del 100. Les adopcions internacionals continuen duplicant les dels menuts nascuts així. Casos com el de Jesús encara són més excepcionals. Jesús té un problema de paràlisi cerebral. Li falta l'òvul esquerre del cervell i quan el vam acollir, en aquest moment no caminava, no menjava, no parlava. Yo estoy convencida que si lo hubiesen adoptado en una familia sin hijos, los progresos no hubiesen sido para nada igual. Per la seva malaltia, Jesús ho tenia més difícil que altres xiquets perquè una família es decidira a adoptar-lo. Però fa 5 anys, Adolfo i Mari Carmen, que tenen 9 fills biològics, van fer el pas. Tindre el xiquet de necessitats especials era de les maneres més ràpides de poder adoptar, perquè n'hi ha molts necessitats especials esperant una família que es puga acollir. Com Jesús, a la nostra comunitat, 29 xiquets amb necessitats especials esperen en estos moments una família que els adopte. No tots tenen alguna discapacitat, altres són majors de 6 anys, pertanyen a una ètnia diferent o són un grup de germans. Estos hijos son un regalo para la familia. Lo que tornen és molt més de lo que tu pots donar. You're the swimming pool on an August day, and you're the perfect thing. Canviem ara totalment de registre. Este matí